La guerra, cada cop, era més cruenta. Aquells enfrontaments ja duraven massa. Els nacionals guanyaven terreny i pràcticament no feien presoners al seu pas. La moral de l'exèrcit republicà estava sota mínims i les víctimes es comptaven per milers. No hi havia família que no hagués perdut algun membre, no hi havia dia que no tornés del front algun d'aquells valents mutilat pel foc enemic, per sempre més. No passava una hora que no se sentís de fons una explosió d'algun artefacte caigut del cel. Els dies eren curts, difícils de pair, dies de gana i set, de buscar-se la vida, de records, de nostàlgia dels éssers estimats, dies d'incertesa, de no saber, de pensar i de fer, tot i no creure. Benvinguts i benvingudes a Tens un racó del món, aquest espai que Canal 21 dedica al món de la literatura i de les emocions. Però abans de parlar amb els nostres convidats d'avui, com sempre, els falsos proverbis que m'invento amb tota la barra. Totes les flors que has tallat et faran esclau un dia. Fals proverbi hongarès. Bé, i després del fals proverbi d'aquesta setmana, donem la benvinguda a Robert García Pano. Benvingut. Gràcies, Jesús. Aquesta secció que convidem a gent de tota tipologia a recomanar-nos llibres i en el teu cas també a parlar-nos del teu primer llibre que has publicat recentment, Robert García Pano, un artista multidisciplinari, ja podríem dir que ets provens de Lleida, però estàs al Canà de fa una vintena d'anys i que ara has publicat aquest primer llibre que es diu Papa, no vull que tanquin a la presó. Un llibre amb fotografies, poesies i que a més també tens una bona relació amb la música. Per tant, crec que tindrem moltes col·laboracions en un futur proper. Explica'ns, Papa, no vull que tanquin a la presó, aquest títol una mica també bastant suggeridor. Sí, Jesús, mira, aquest títol, això és una frase que em va dir mon fill quan li vaig donar a llegir un poema. Això va ser l'estiu de l'any passat. I jo en el meu temps lliure escric poesia basat en fotografies que faig jo. I en aquest cas, quan li vaig donar, em va dir, ostres, papa, això no pots publicar-ho perquè no vull que et tanquin a la presó. I jo en aquell moment me va sacsejar com a pare. I li vaig estar donant voltes, vam estar parlant amb ell, i vam estar donant-li voltes. I no crec que fos tant una por real, malgrat el context, però sí com a relació pare-fill, dius, ostres, te sents com a impotent o frustrat de dir en un context així, perquè sí que era un poema on jo més significava, però jo tots els poemes els havia escrit en un àmbit privat i era una forma d'expressar-me. I bueno, donant-li voltes, al final vaig decidir dir, no vols que ho publiqui, saps què? Publicarem tot, amb la idea, amb ell no li vaig dir res, evidentment, amb la idea una mica de donar-li un exemple, de dir, escolta, no podem tenir por de significar-nos o de dir el que pensem simplement, perquè si no malament. Molt bé, doncs un camí en aquest llibre editat per Onada Edicions, molt ben editat, un llibre que és un objecte bonic, és un llibre on les fotos són fantàstiques, que realment són molt inspiradores, perquè a més també formes part d'un col·lectiu de fotografia al Canà, que fa exposicions i també vull dir que ets una persona ja molt activa en aquest terreny. Bueno, jo vaig entrar fa 10 anys a l'aula de fotografia del Canà i, casualitat o no, la primera fotografia que vaig fer a l'entrar a l'aula és el primer poema que vaig fer, que era un poema molt curtet de 10 paraules, però que intentava capturar l'essència dels quinquennals, que és el que m'agrada, intentar fer fotografies que intenten capturar l'essència d'aquella imatge. I arrel d'aquí, una miqueta de la mà de l'aula de fotografia del Canà, he anat desenvolupant les ganes de fer fotos, compartint amb altra gent que sap molt més que jo, i a poc ens han donat, o he tingut l'espai per provar coses. Hem fet fotoclips, a mi em van dir, el primer fotoclip que vaig fer un abecedari, Canareu, vam titular-ho ADN Canareu, i era imatges i paraules que descrivien l'essència dels canareus, una mica sempre amb la idea aquesta de treure l'essència a les coses. I això ja fa 10 anys, perquè ara fa 2 quinquennals,
I ara va sortir aquesta anècdota i arrel d'aquí va ser mirar enrere, recopilar i dir, ostres, això que tenc, potser sí que podem trobar una forma molt personal de donar-li un contingut, un missatge i un exemple a mon fill en aquest cas. Molt bé, i ja per acabar, perquè se'ns va acabant el temps, ens portes un llibre per a recomanar-nos? Sí. Mira, el llibre que us porto és un llibre que m'ha agradat molt, potser pel moment en què estic, és de Miquel Martí i Pol, es titula Què és poesia? És un llibre curtet, però molt dens. I a mi el que em va passar és que, a veure, jo no em considero un poeta. I llavors, quan vaig escriure això i em vaig decidir a publicar-ho, deia, ostres, jo el que estic fent és poesia, perquè aquí la rima, tot això, no ho miro massa, no? És més un llenguatge, uns sentiments. I llavors el que vaig buscar era els grans poetes que diuen que és poesia, vaig trobar aquest llibre, i el que he vist és que el que explica en Martí Pol i el que jo he viscut s'assemblen molt. I només per explicar un exemple i acabar, per exemple, ell parla de que inclús ell, quan escriu un poema, el sentit del poema li dona molta importància al lector. I a mi em va passar això. Inclús jo he escrit una cosa pensant que escrivia una cosa i quan l'he llegit he vist que havia escrit una altra diferent. Llavors aquesta coneixença interna i això és el que a mi m'ha captivat. M'ha donat molta confiança també per veure que el que a mi m'ha passat té alguna cosa a veure amb la poesia. Molt bé, moltes gràcies, Robert. Seguim en contacte i fins la propera. I ara us deixo ja amb la cita literària de cada programa. Enmig d'aquella cridòria resultava tranquil·litzador que les formigues no es deixessin impressionar per l'aparició de l'exèrcit rus. El timbal de Llauna, de Günter Grass. Bé, i després de la cita literària de cada programa ja presentem els nostres dos convidats d'avui, que veniu en parella, Carme López i Àngel Martí, escriptors i amics també, que per això us he convidat els dos a la vegada, perquè sé que hi ha un bon feeling entre vosaltres i m'agrada que el programa sigui una tertúlia entre amics, entre escriptors i entre emocions. Carme López, més coneguda com Sentiments Trencats a les xarxes socials, sobretot al Facebook, de Tarragona, que has publicat ara, no fa molt, el primer llibre, tot i que ja fa temps que escrius, has col·laborat en altres llibres, el primer llibre versant en femení, del qual ja l'anirem comentant i sobretot llegint algunes estones, i l'Àngel Martí de la Cala, que ja és més veterà, que ens coneixem també de fa molt temps, del col·lectiu de Poemes al Vent, i hi ha un autor ja molt més versàtil, que has escrit novel·la, Llàgrimes de sal, poemaris com Llunes de vellut i Marbre, un recull de contes com De part certa, i l'últim ja molt recent, Jo parlo calero, que és un diccionari calentet, presentat fa molt poc sobre paraules típiques de la Cala. Bé, en principi, jo penso que tots els autors, tots som diferents, tots els llibres són diferents, però sempre hi ha similituds, perquè al final els llibres, parlin del que parlin, sempre acabem parlant de 2 o 3 temes com a molt. A més, vosaltres sou persones molt sensibles i segur que teniu moltes coses en comú, veritat, Carme? Sí, t'acabes centrant en els sentiments, en expressar el que sents, les teves emocions, i a la fi acabem tractant tots possiblement els mateixos temes, no? Temes d'amor, desamor, temes socials, la natura també mou molt els sentiments, els paisatges, situacions de la vida, l'amor patern, el filial, hi ha moltes sensaments. I desgraciadament ara també reivindicacions. Ens obliguen. Però forma part una mica dels artistes i dels creadors, no? Sí, crec que deixem empremta del moment que estem vivint quan escrivim, no? Perquè tu llegeixes i ubiques les èpoques també una mica, no? Quan veus els poemaris o quan llegeixes algun autor.
Del teu llibre, Carme, Versant en femení, hi ha un fragment del pròleg que m'ha agradat molt, de l'Eulàlia Ripoll, que diu que aquest llibre ha estat esculpit des de dins, per acabar oferint la seva forma actual. Parla d'un bloc de marbre, precisament un dels llibres de l'Àngel també parla de llunes de vellut i de marbre. Es parla d'un bloc de marbre resistent als cops, frens del martell sobre el cisell, s'ha transformat des de dins. Una mica és aquesta l'experiència teva com a escriptora, d'anar-te cisellant des de dins, sortir de dins les emocions. Sí, l'Eulàlia, quan llegeix el poemari, a l'hora de fer el pròleg, el poemari li inspira una història, perquè el poemari, tal com podeu veure, es titula Versant en femení. Què vol dir versant en femení? Versant en femení és parlant en femení, des del cor de la dona. No és una dona sola la que parla, són moltes dones que estan aquí, que a través del meu sentiment estan reflexades. Llavors, estem parlant en femení a través del vers. Per això estic versant en femení i reflectint els sentiments de moltes dones. Hi ha dones, avui en dia, que pateixen molt, hi ha tema de violència de gènere, que aquest poema ha estat recitat en una biblioteca a Vilafranca el dia de violència de gènere, van triar aquest poemari per uns quants poemes per recitar, perquè parlen molt també d'aquesta vessant que el gènere femení pateix. Llavors, Eulàlia va fer aquest pròleg, que és la dona, que és un bloc de marbre que a cop de cisell es va obrint, i aquesta dona s'ha d'obrir i ha de dir el que li passa, el que sent, tant sigui bo com sigui dolent, però que ho digui, perquè s'allibera. Parlant, la dona s'allibera. És la força de la paraula, no? Correcte. La força de la paraula. Crec que també en algun poema vostre, en quasi tots els llibres, sempre el poder de la paraula traspua, no? I és una cosa que jo sempre recomano a tothom, que escrigui, sigui en llibres o sigui avui en dia gràcies a les xarxes socials, és molt fàcil escriure i que te llegeixin, té un plus que et llegeixin. I és aquest poder terapèutic de la paraula. És terapèutic total. El teu llibre de Versant en femení l'has dividit en 3 parts. Sí. I el teu de Llunes de vellut i marbre, en 4. Fases de la lluna. Les fases de la lluna. No sé si té alguna a veure. Les teves ho has dividit en 3 parts, no? Sí. Sensacions. Sensacions, reflexions i sensualitat. I sensualitat, que és molt important, sobretot, per a la gent que et segueix, que la teva vessant sensual que transmets a les xarxes, però que parteix, m'agrada aquesta divisió, en què la sensualitat està després de la reflexió i després de les sensacions. Correcte. Les sensacions és el que percebem, després reflexionem i després donem pas a la sensualitat, que ens ho endolça tot. Escriu molt bé els poemes sensuals. En positiu, no? Perquè l'esta part... Jo, si em permeten, després recitaré un de sensual de l'Àngel. Bueno, en tinc poquíssims jo, Doncs jo tinc un aquí. També te la teva vessant, perquè també un aquí que és preciós. Has guanyat algun premi, no? Has tingut algun accessi en alguns certàmens literaris. Les llunes, no? Llunes de vellut i marbre, no? Quina combinació, no? Una combinació també molt sensual i càlida i freda a la vegada, no? Suposo que això està buscant. És per això, sí, és per això, és perquè a la vida tenim una mica de tot, no? Des de la lluna de marbre hasta se va quart menguant, quart creixent, després se posa el ple, tornem i és tot un cicle, no? Hi ha moments a la vida que és un cicle que es tanca i se torna a obrir i és cíclic. I a més un cicle on també apareix la teva vessant social, que és bastant important també la teva obra, potser també per motius de feina o també per la implicació personal de cadascú, en què, per exemple, el fragment del conte que he llegit al començament, ambientat a aquesta guerra civil que nosaltres que no la vam viure però que encara ens colpeja molt endins. No, és que, a veure, jo penso que sempre que un escriptor ha d'escriure alguna cosa, l'interessant és moure, sigui en bé o en mal, sigui a fer riure, sigui a fer patir. A mi, per exemple, tant amb els contes com amb les novel·les, quan escric conte, novel·la, inclús poesia, entre cometes, m'acusen, me paren pel carrer i em diuen home,
a veure el dia que ens fas riure, no? Que ens fas patir. I a mi, jo estic content, perquè això vol dir que algo mous a la gent, no? Ara és diferent, en l'últim Jo parlo calero, la gent m'ho diu al revés, me diu hòstia, quin fart de riure m'he fet. Doncs ja em sembla bé, no? La qüestió és moure alguna cosa. Exacte. I en concret dels relats, per exemple, són 16 relats, però són 16 relats que tots porten una doble història. O sigui, si ho llig un crió farà una interpretació d'un conte normal i corrent, i si ho llig una persona adulta i està una mica atent, veurà que hi ha una doble lectura de tot. Este conte que has llegit tu el fragment, per exemple, demostra que no hi ha ni bons ni dolents, ni amics, ni tan amics ni tan enemics. Un llibre, si m'ho permets, molt bo, que veig que ja va per segona edició. Sí. Això és una notícia, no? De part certa, no? És aquesta, jugués amb aquest joc de fer veure que és cert. Moltes vegades s'expliquen coses que són segures, no? Això és de part certa quan això és... Vol dir que segur que no ho és. No, és de la cala, això és típic. Vull dir, allí a la cala, quan te venen a portar partes, que diem nosaltres, quan te venen a portar partes, que fulanito que s'entena, sempre és de part certa. A mi m'ho han dit de part certa, i em va fer gràcia utilitzar la frase de part certa, és a dir, tu pensa el que vulguis, totes aquestes històries són de part certa, ara tu pensa el que vulguis, no? Són 16 històries que barreges la ficció, la realitat, a mig camí, són aquests contes molt típics, molt tradicionals, en què jugues, que té element de joc, i ens fas patir, punyetero, en molts, ens fas patir, i això és molt interessant, que un llibre te faci patir, divertir, que no et deixi indiferent. Ens enganyes, ens enredes, ens fas jugar, i bé, els finals, doncs, no direm els finals, però són 16 històries diverses, alguns amb molts tocs de fantasia, altres amb una realitat molt punyent, però que té aquest element de sorpresa i de joc que s'agraeix molt. Crec que és el que a mi, per almenys a mi, és el que em fa gràcia, és el que et mogui alguna cosa, el que sigui. Jo abans que parlaves d'ella, com que m'has dit abans que mos poséssim un en l'altre, Sí. Jo, no, és el que vull, és que una mica la punyeta. M'agradaria llegir un poema d'ella, del seu llibre, que per a mi resumeix el llibre. És molt curtet, i el poema es diu A frec de boca, i diu: serà com un bombó de licor, embolicat amb subtil lluentor. Es fon lentament, alliberant-se el líquid que et plou i et plau a gust de llavi i a frec de boca. Per a mi, això és el llibre de la Carme. Gràcies, Àngel. Un bon resum, no? Jo tinc un poema de l'Àngel que m'encanta. Molt bé, va, sí. Sí, i tant. Jo també tinc uns quants seleccionats, però us dono canxa. Es titula Amb la mirada als teus ulls. I diu així, si hi hagués musiqueta seria ja... Veig com hi teges els dits i em demanes que cerqui el pou amagat al pecat, que arribi al fons i poalegi l'aigua i t'ensalivi el dit i el nostre instant. I et veus als ulls i a la boca la sal que ens va brollant de la lluita ferotge i sense el pou el rebull dolç del sucre. I obres els porticons de bat a bat, forces la terra enfonsant-la als teus peus, et sents cruixir les entranyes i els ossos i escoltes l'aigua que es mou gemegant, implorant no brollar per no acabar-se. I jo acabo amb els ulls, els teus ulls, ensumant els llençols subits de nit i el cos buidat del corc que em rossegaven. Preciós. Molt bé, gràcies, Carme. Gràcies. A vosaltres. Molt bé. Com veieu, doncs, moltes emocions. He dit al començament que sou dos persones amb una ànima sensible, i això sempre es nota en tot el que escriviu, que sensible no està exempt de ser dur i punyent quan... I tant. Hi ha una objectivitat, sempre. Els sentiments trencats, que
que és una mica el que et defineix, no? com a pseudònim, no? Sí. I que és una expressió que amara tota la teva obra. No? Hi ha un poema que es diu Kintsugi, no? Que és una... Bueno, són aquestes paraules japoneses que són tan especials i que sempre ens evoquen tantes coses, no? En la seva forma de viure, que el llegiré, no? Perquè comença precisament així. Sentiments trencats, apedaçats com la porcellana, que fet amiques es restaura amb l'escalfor de l'or fus, ressorgint una figura, si cal més vella i guarnida, amb l'esplendor enlluernadora d'històries viscudes i amors en la foscor que torna a la vida, mostrant tot el seu llambreig. El kintsugi és aquesta forma de pensar, no? És un art japonès que reconstrueixen les figures de porcellana quan se trenquen i les reconstrueixen amb or fus. En comptes d'agafar un pegament, que faríem aquí, llavors ho fan amb or fus. I clar, allò ja era una obra d'art en un inici, que es va trencar, però la pedacem amb l'or fus i torna a sortir una altra obra d'art, amb la base inicial, però guarnida amb la vivència. La seva experiència, i és única, no? I és única, no és petit. És diferent de dir, ui, s'ha trencat, recomposem-ho i deixem-ho tal com estava. Que no es noti la ferida. No, perquè la ferida és vella també, la podem fer vella. A mi em diuen, oi, quins poemes més tristos a vegades, no? I oi, quin descensís. Dic, però és que el patir és bonic també, perquè ens fa sentir. I mos ensenya... I no s'ensenya. Si no hi hagués patiment, no sabries el que és estar alegre i tranquil, no tindríem on te comparar, no? Hem de tenir... Quan escrius, a vegades, no sé si arribes a cap conclusió o no. Per exemple, aquí hi ha un poema, un fragment d'un poema de l'Àngel que diu: avui que l'ànima em nega la paraula, s'escolen els versos entre dubtes del que hauria de ser i no és. Avui voldria escriure quelcom més. A vegades els dubtes no sé si te'ls solucionen, no? Escriure o no escriure, però com a mínim et donen certa tranquil·litat, no? Sí, jo trobo que... Jo sempre dic el mateix, que mos ho estalviem en psicòlegs i psiquiatres, els que escrivim. És una forma com a mínim, de treure tot el que portes dins i... És que pots escriure, com acaba de llegir Jesús, molt ben triat, pots escriure del no-res, d'un moment de buidor, i posar-te a escriure i dir, què et passa? No sé què escriure, no tinc paraules, i estàs explicant el teu estat anímic i no tens mots, i ho pots explicar també. Sí, de fet, penso que quan estàs malament és quan escrius millor. Hi ha una frase que a mi em fa molta gràcia de l'amic Margareto, que un dia li vaig dir, bueno, tu com escrius millor, bueno, en castellà, ¿no? Tu com escribes mejor cuando estás bien o cuando estás mal. I me diu, en la típica frase d'ell, me diu, coño, ¿cuándo voy a escribir? Cuando estoy mal, porque cuando estoy bien estoy en el bar con los amigos. Una salutació aquí a l'amic Eduardo. Sí, bueno, escriure és terapèutic, ja hem dit. Potser també, a la millor, no sé si és una forma de fugir o de trobar-se, com en un poema del capítol de les reflexions de la Carme, que diu com fugir quan ets tu la presó, que t'empresona i la clau donares a l'estima fugissera que t'abandona. Potser una forma de fugir és anar-se esculpint aquesta escultura per dins. I una forma també d'alçar el vol, com dius també en un poema dels que he triat. És fugir i alçar el vol, en certa manera. És alliberar-se de tots els llaços, de tot el que tenim a la vida, que no ens deixa ser els que realment som, perquè estem a dins. I tota la pressió social i tot el que ens envolta ens fa ser un altre jo. A vegades dius, si això no m'agrada, jo ho estic fent. Tinc que fer això, tinc que... És que... Tinc d'anar, tinc de... I el jo està aquí. I l'hem d'anar esculpint. Escrivim molt tots del jo. I que surti aquell jo. Sí, perquè és que el tenim tots, tenim un jo
a vegades desconegut per nosaltres mateixos. Hi ha gent que alguna vegada, ja de molt gran, descobreix el seu veritable destí per lo que estava destinat. Diu, si tota la vida he estat treballant en un banc i resulta que el meu és una altra cosa. Potser és per la maduració de la vida que és el que toca. Perquè anem molt teledirigits també, molt a lo que toca. Bueno, hem d'anar acabant, Àngel, Carme. Després continuarem parlant, però jo trobo que podem acabar amb una mica de sensualitat, no trobes, Àngel? Tant. Acabem amb la sensualitat amb què acaba el seu llibre i amb la que comença els dies de tots, una mica, i amb aquest poema, amb un fragment que diu: tinc un cistell ple de fruita del temps, maduixes de passió, magranes de desig i fruits secs de la tardor. Estenc les estovalles i vaig parant taula, i al bel mig, un pom de flors. Moltes gràcies, Àngel, Carme. Moltes gràcies a tu. Seguim junts en el món de la literatura i de les emocions i fins sempre. Molt bé, ha estat un plaer. I a vosaltres ja us deixo amb el naroconte final. Fins al proper programa. 3 morts en una setmana. Sí, és que el riu és molt perillós i riuen cínicament mentre travessen el pont, abans d'anar pel quart.